Escàndol a TV3. Un informe de la Sindicatura de Comptes ha destapat fins a 23 irregularitats en la gestió de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, és a dir, TV3, Catalunya Ràdio i companyia. Ho heu sentit bé, fins a 23 irregularitats de la direcció dels mitjans públics catalans. Alguns d'ells són realment escandalosos, el més destacat segurament el que afecta els directius i els seus astronòmics sous, més alts fins i tot que els que té un conseller de la Generalitat. En aquest vídeo us explico tots els detalls d'una trama que destapa com alguns s'aprofiten sense cap mena de vergonya dels diners públics que surten dels nostres impostos. Preparats per al·lucinar amb el sou que tenen alguns per formar part de la cúpula de TV3? Comencem. Ja sabíem que TV3 és la televisió de tot l'estat que té més treballadors, les que es gasta més diners amb sou, també que té un pressupost que supera els 350 milions d'euros anuals i també sabíem que tot plegat serveix per tenir una televisió partidista que moltes vegades en lloc de periodisme es dedica a fer activisme i que no representa una part destacada de catalans que també amb els seus impostos paguen tota la festa de TV3. Aquesta setmana, però, hem conegut una mica més l'abast de la tragèdia i és que la Sindicatura de Comptes ha emès un informe en el que es detallen fins a 23 irregularitats en la gestió per part de la direcció de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, és a dir, TV3, Catalunya Ràdio i la resta de mitjans públics a Catalunya. Un informe que en qualsevol democràcia seria un escàndol. Com us deia, fins a 23 irregularitats en la gestió de l'equip directiu encapçalada per Rosa Romà, presidenta de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i persona afí a Esquerra Republicana. Per no entretenir-nos molts, bàsicament hi ha irregularitats en la convocatòria de places per formar part de la direcció, falta de transparència en processos de selecció, especialment en els de directors de TV3 i Catalunya Ràdio, també incompliments de diverses normatives. Això sí, el més destacat és el robatori perpetrat a l'hora de decidir els seus astronòmics sous. Com us deia al principi, hem tingut directius de la Corpo cobrant més que un conseller de la Generalitat, és a dir, uns 120.000 euros anuals. I arribaven a aquesta xifra precisament perquè s'adjudicaven uns complements en els sous que estaven fora dels permesos a la llei. Però l'escàndol no acaba aquí perquè TV3 s'ha justificat dient que això va passar el 2021 i que ara tot això s'ha corregit. Però que s'hagi corregit no vol dir que ja no hi hagi cap escàndol, i és que si mirem la taula del 2023 és per posar-nos les mans al cap. Per començar tenim la presidenta Rosa Romà, de la que hem parlat abans, afí a Esquerra Republicana, que cobra més de 120.000 euros anuals. També tenim els membres del Consell de Govern, que són 6, i cobren també gairebé 120.000 euros cadascun, és a dir, multipliqueu per 6 aquesta xifra. Tenim, per exemple, una cosa delirant, director d'Empresa Verda de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, 110.000 euros per aquesta tasca, per no parlar del director de la Fundació de la Marató, que cobra gairebé 100.000 euros. En total, més de 1.800.000 euros només amb l'equip directiu de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Un autèntic escàndol. Mirant aquesta taula, un es pregunta quin sentit té gastar-se més de 350 milions d'euros cada any per mantenir una televisió que es dedica a adoctrinar i que serveix sobretot perquè alguns visquin la mar de bé gràcies als nostres impostos. I davant d'això és inevitable plantejar-se si cal tancar TV3 o no. Què faries tu amb la televisió pública de Catalunya? Deixa'ns-ho a la caixa de comentaris, que els llegim tots. I si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, a banda de comentar, compartiu, feu like, us podeu subscriure al canal i ens veiem aquí al pròxim vídeo.